Se van la mar de bé els Queen amb aquest Bicycle per posar-nos en sintonia de tot el que els volem explicar al llarg dels propers minuts. Perquè arriba, com els dèiem ara tot just fa un momentet, el moment dels ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que marca l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. I per donar altaveu a tot aquest conjunt de propostes que sorgeixen al nostre territori, qui millor que el nostre company de la nova ràdio de Reus, l'Aleix Pérez. Aleix, bona tarda. Com estàs? Com ha anat el cap de setmana? Doncs molt bé, molt bé. Bastant mogudet, però bueno, el Iago també sempre m'agrada perquè ens posa músiques molt a to de la secció i s'agraeix també. Sí, senyor. Avui pujarem a la bicicleta al llarg dels propers minuts. A veure, amb quina iniciativa ho farem, això? Bé, doncs avui us porto una iniciativa que es diu Civicletes. Ja els gestos ja han endevinat cap on van els trets, doncs sí, és una mica una mescla entre centres cívics i bicicletes. Ja amb el nostre convidat ja acabarem de posar una mica a lloc tots els elements, però abans d'això comentar-vos que és una iniciativa molt transversal, s'engloba doncs, dins de diferents ODS, des del 12, que està dedicat a la producció i consum responsables, fins al 17, que també busca una mica unir aliances entre diferents factors i elements de la nostra societat o inclús el 4, també dedicat a l'educació. El projecte aquest anomenat Civicletes, doncs tenim amb nosaltres a l'Amat Callent, que és coordinador dels Centres Cívics de Tarragona. No sé si el tenim per aquí. Hola, bones. Hola, bona tarda, tiqueu. Bé, volia començar preguntant-te una mica això. D'on sorgeix aquesta iniciativa? Com acaben unint-se les bicicletes i els centres cívics? Doncs aquesta iniciativa sorgeix l'estiu de l'any passat, on unes converses amb companys de la deixalleria municipal vam topar el que ens van informar de que tenien algunes bicicletes a la deixalleria. Aleshores, just durant el mes d'agost, nosaltres incorporàvem un programa del Departament de Tarragona Impulsa, que són joves que venen a fer programes d'ocupació a les nostres consergeries. I durant el mes d'agost els vam animar a dir, escolteu, què us sembla si fem un treball conjunt? Recopilem aquestes bicicletes que ens diuen de la deixalleria que tenim, les portem a Torreforta i les actualitzem una mica i a veure què ens surt de tot plegat. I així va néixer. O sigui, gràcies a la deixalleria municipal, aquests joves engrescats que van voler donar-nos un cop de mà i vam traslladar en primer lloc un conjunt de 5 bicicletes i després gent de la cooperativa L'Escamot, que ens va fer donació també de 5 bicicletes més. A partir d'aquí vam començar a netejar-les, repintar-les, adequar-les una mica i vam dir, ostres, hem de fer un projecte que vagi més enllà d'això, això convertir-ho en un servei. Però com ens passa a tots, no? Al final sempre et falten recursos, et falten mans, et falten personal, et falta de tot. Vam tirar de contactes de la ciutat, com molt bé apuntaves amb els ODS, no? Vam començar pel 4, l'educació de qualitat, i vam anar a parlar amb l'Institut Vidal i Barraquer, amb els alumnes d'animació sociocultural i turística, i els vam plantejar com a repte la creació d'un servei que unís la mobilitat sostenible a través de la bicicleta i la xarxa de centres cívics. I això és una mica el que us venim a presentar avui, que ells ja ens van presentar fa aproximadament 2 mesos al Centre Cívic de Torreforta. Perquè al final és això, una iniciativa també que sorgeix una mica de la improvisació també, i inclús dels mateixos nois. No sé si tenien algun tipus de formació o preparació també a l'hora d'adaptar aquestes bicicletes o donar-los una segona vida. La veritat és que, i em disculpeu la paraula, va ser tot una mica outsider. Vam agafar tutorials de YouTube i vam trucar a diferents també entitats de la ciutat que ens donessin un cop de mà a veure quines primeres pràctiques podríem utilitzar. I ja us dic que de les 12 bicicletes que van arribar, vam poder restaurar-ne 6 agafant peces de les diferents bicicletes, no? Aleshores, doncs bé, va ser molt curiós tot el procés. I després ja tenint les bicicletes, sí que amb els alumnes de l'Institut Vidal i Barraquer, que es van dedicar a fer tota la part pedagògica del projecte amb l'objectiu de que una vegada finalitzat aquest redactat més filosòfic i de consecució d'objectius, l'Ajuntament entomés el projecte i el posés ara sí en marxa. I com ha anat llavors també aquest pas? Ha prosperat el projecte? De moment... Ai, disculpa.
Disculpa. De moment tenim el projecte, en, ja sabeu que l'administració doncs, a vegades ens caracteritzen per ràpids i em tiro pedres sobre la meva teulada, però de moment el projecte ja el tenim, bueno, com us he dit, tenim la redacció per part dels alumnes, nosaltres a nivell tècnic ja ens hem reunit i hem fet les adaptacions necessàries i ara haurà de passar per diferents departaments, fiscalització, etc etc, perquè validin tema normatives, tema si calen algun ingrés econòmic de la ciutadania o no, que això ho desengranarem més endavant amb el projecte, ara t'aniré explicant com ho tenim previst. Ara mateix ho tenim en fase d'aprovació i el que sí que tenim de moment és que hi ha la gent que vol portar-nos bicicletes al Centre Cívic de Torreforta, nosaltres ara mateix ja les estem recollint. Vale? Ara que parlàvem de... Ostres, sí, fa dos mesos que ja ho vam presentar, ara m'ha vingut en ment, a veure si parlem del mateix o no, una imatge de l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, duent una bicicleta que després per les xarxes socials circulaven unes imatges de si tenia les rodes punxades o... Correcte, totalment. Va ser aquesta presentació. Molt bé, correcte. Aquest dia el que ens presentaven els alumnes era el projecte i l'alcalde va venir a assumir el compromís de tirar el projecte endavant. Tots sabíem que no és un projecte, de fet és un servei, va més enllà d'un projecte, que s'ha de fer bé, que necessita els seus tempos i la intenció és, passat l'estiu, amb la programació de tardor, ja arrencar-lo amb diferents fases. I a més també és un projecte que també va molt acord, no? També en totes les famoses obres, tots els famosos carrils bici, totes aquestes Correcte. Obres que estan fent una mica per donar-li continuïtat. La intenció és la creació d'un servei de proximitat que promou la mobilitat a través de la bicicleta a la ciutat de Tarragona. Aquest servei, la intenció és desenvolupar-lo a través de tres projectes. D'acord? El primer projecte, que és el de préstec de bicicletes, tant a usuaris com a entitats i escoles de la ciutat de Tarragona que ho requereixin. Aquest préstec s'ha de fer bé perquè la intenció del projecte no és que sigui un servei de bici. D'acord? És un préstec més de caire social. És un préstec on jo acabo d'arribar a la ciutat de Tarragona o jo estic vivint a Tarragona i no sé si comprar-me una bicicleta o no comprar-me-la. Demano un servei de préstec de bicicletes que estem analitzant encara, estem acabant de tancar si ens diuen si millor 15 dies o 30 dies o un mes. I jo, si durant aquest temps crec que la bicicleta és un bon vehicle que jo necessito, ens la torno i a partir d'aquí compro la bicicleta on vulgui o la llogo qui sigui o ja fomento. Aquesta és una de les parts. Després, l'altra de préstec és escoles, no? una escola que vulgui fer una sortida amb els alumnes i no tinguin suficients bicicletes. Doncs aquí cediríem només per aquesta sortida, per no quedar-nos nosaltres sense bicicletes en préstec. El segon projecte que s'engloba dins d'aquest servei és un espai de recondicionament autònom de bicicletes. La intenció és que som conscients que vivim en pisos, moltes vegades no tenim trasters, ni tenim pàrquings, ni tenim una zona on poder-te arreglar la bicicleta, poder-te la condicionar, evidentment portant els materials, però que tinguis un espai en un centre cívic amb diferents eines que tu puguis utilitzar o un cavallet de treball, per allí però, si te l'has d'arreglar, t'has d'arreglar una punxada, etcètera, etcètera. I la part del tercer projecte d'aquest servei és tota la part de formació a través de mobilitat, a través de la bicicleta. Veiem que es creen carrils bicis i és mobilitat sostenible i cap aquí hem d'anar a totes les ciutats, però també hem vist fent les formacions els propis tècnics de centres cívics que si no, és molt diferent moure't, ja sé que és una obvietat, però és molt diferent moure't per camins o per l'horta o anar per la ciutat, que requereix tenir coneixement, saber-ne, guanyar confiança, no té res a veure. I creiem que la xarxa de centre cívic pot ser un complement per fomentar l'ús dels carrils bici i conscienciar sobre com hem de circular per aquests carrils bici. Aquests són els tres projectes que s'englobarien en aquest servei que es diu Cibiclet. Perquè a nivell ciutadà, quin és el tipus que teniu per part de la gent? Tenint en compte que hi ha sempre aquell debat de si les bicicletes i els vehicles a motor per la mateixa calçada o no, aquests estira i arronsa que de vegades poden haver-hi fins i tot quan s'arriba en un semàfor, que el ciclista que ha anat per la calçada diu no, a partir d'ara faig com un vianant i per tant m'estalvio haver d'aturar en el semàfor en vermell. Clar,
aquí cal també o caldrà també molta pedagogia correcte en aquest sentit. Correcte. Per això creiem interessant, no? En aquest altre projecte, en aquests cursos de formació per aprendre a anar amb bicicleta a la ciutat. No? Des de per aprendre a anar amb bicicleta fins per aprendre a anar amb bicicleta. De fet, ja hi ha iniciatives, eh? No estem inventant res. Hi ha iniciatives a Barcelona amb la gent de Biciclot, amb la gent d'Una Bici Más, aquí a Tarragona amb l'Escamot, que està començant a fer coses. Tenim entitats, després tenim clubs ciclistes que també s'han interessat per aquest projecte de la ciutat. De fet, el projecte, el tema de la bicicleta a centres civils i revisió de programacions, ja fa temps que anem fent cursos d'aprendre en bicicleta a conscienciar, però ara el que li hem volgut és ficar-ho tot dins d'un mateix pla, endreçar una mica i dir, bueno, doncs anem no només a fer cursos en cada programació, sinó estructurem-ho tot. I sí, el feedback ens passa, ja et dic, dos tècnics de la xarxa de centres cívics s'han format i s'estan formant com a instructors i ho han vist i ho han viscut. O sigui, moltes vegades no sabem si jo m'he de parar, si m'he d'aixecar, si ara puc fer com un peat o no ho puc fer, i culpabilitzem sempre doncs el que porta la bicicleta o el que, doncs, bueno, hem de... Malament, sí, no? Rai. Sí, sí. Anàvem amb bicicleta i hem tingut un incident perquè hem perdut l'Amat Callent, que és el coordinador del Centre Cívic de Tarragona, que avui ens està explicant tot el que hi ha... Disculpeu, de... estic perdent una mica. No sé si és una qüestió de cobertura o... Sí, tenim problemes de cobertura. L'hem perdut. Sí. En tot cas, ho havia de deixar aquí ja i ens trobem a les acaballes de l'entrevista, perquè ara sortirem al carrer amb la unitat mòbil de carrer Major, que precisament avui està de celebració. Projectes cicletes. Haurem d'estar ben atents a veure com avança tot plegat i quan sigui el moment en tornarem a parlar. Aleix Pérez, des de la nova ràdio de Reus. Gràcies. Bé. Que vagi molt bé. A veure, fins demà. Gràcies.